El cor jove i el d'adults de l'Escola d'Arts en Viu ha finalitzat el curs amb un concert al Teatre Modern, una actuació molt esperada per l'alumnat que ha pujat a l'escenari per primera vegada després de la pandèmia per mostrar la feina feta durant aquests mesos. El cor jove és un cor, com ja ho diu el nom, format per alumnes joves de l'escola, és un cor de nivell avançat que fa un repertori ja molt interessant. I després el cor d'adults és un cor format per persones adultes que són alumnes de l'escola d'altres disciplines o en alguns casos que són alumnes que només venen a fer aquest cor d'adults, però és un cor que també està fent uns repertoris molt interessants i que està cantant molt bé. Al voltant d'una quarantena de persones han interpretat per familiars i amics peces de música moderna de diferents estils, un concert en què també han participat alumnes de l'aula de cant de l'escola. De fet, avui podríem dir que és l'últim dia d'una setmana que hem tingut una setmana i mitja que hem tingut intensa de moltes audicions i molts concerts, i d'alguna manera aquest concert de cors d'avui tanca aquesta seqüència. Hi ha diferents estils, hi ha molta música moderna, molts temes que la gent coneixerà, sí. Fa molta il·lusió poder tornar a l'escenari, poder tornar a cantar, tot i que canten amb mascareta, la qual cosa és una limitació important per ells, però estan contents de fer-ho. Aquesta mostra ha clos una setmana plena d'activitats per l'Escola d'Arts en Viu, amb diversos concerts i audicions d'instruments. Un cop tancat el curs, el centre tornarà amb alguns concerts en el marc de les activitats d'estiu de la ciutat.